Avui anirem fins a Ceret per mirar aquesta peça. Es tracta d'una obra de l'artista català Antoni Tàpies. En aquesta obra de 5 metres de llargada podem llegir un títol. Transformació número 6327. També llegim Akuin, una referència al nom del pintor budista zen Akuin Ekaku, un pintor japonès del segle XVII que s'interessava exclusivament a la representació de la vida quotidiana, ja que defensava que el sagrat vivia en les coses més senzilles. Com Tàpies li ret homenatge amb aquesta obra? Vos ho expliquem. Sobre aquesta gran tela de Borrell, Tàpies pinta a la tinta negra i en estil cal·ligràfic les lletres A i T. A per Antoni i T per Tàpies. El pintor se representa així gràcies a un ideogram fet per les seves inicials. Tornem a veure la lletra T, però aquesta vegada envoltada per un cercle. És la T de Teresa, la dona de Tàpies. Se situa a tocar d'un per tres, que fa referència als tres fills de la parella. Però la nostra T envoltada ens dona una altra clau de comprensió de l'obra. És la T de T, ja que la família se veu reunida amb motiu de la cerimònia del T. I és per això que veiem com de la T de Tàpies surt una mà que agafa el mànec d'un colador de bambú d'on surt vapor de T. Per retre homenatge al mestre Akuin, Tàpies ens invita a participar amb tota la seva família a l'univers poètic de la cerimònia del T que convoca intimitat, simplicitat i harmonia, al tot traduït per la seva immensa mirada contemporània.